situat una mica, en què és el coaching, tenim una realitat. No en problema, si el problema ja entenc que es pot canviar. En quina actitud? Ens quedem en l'actitud de pobrecita, tinc aquesta malaltia, o la té la meva dona, o la té... Des d'aquesta actitud mirarem ara què podem aconseguir. Només tenim dues opcions, o víctimes o protagonistes. Tot i amb això, jo lideraré la meva vida. Qüestió d'actitud, evidentment de pensament. De qui depèn? No depèn dels altres. Per més bons fisios que tinguem, que es donguin molta musculatura i que minvi una mica el dolor, però ja dic que és de per vida i tal. I no fa miracles. Com ho volem viure? Això només depèn de cadascú de nosaltres. De cadascú. Ni marit, ni filles, ni res. De res. Si em quedo amb el... Vaig de víctima, doncs tinc por, què em passarà demà, ja no visc avui, estic pensant en el demà, no soc capaç d'enfrontar aquesta malaltia, perquè m'ha passat a mi, estic sola o estic sol, ningú m'entén, no ho deia ell. Ja si la família no t'entén i tal, la gent acaba en depressió. Clar, i això què provoca? Doncs et paralitzes, que t'autoenganyes en tot veus la malaltia i no vols sortir d'aquí, et sents insegur, et falta confiança. Què puc fer cada un d'aquestes persones? Tinguin fibromiàlgia o tinguin que sí, o no tinguin res. Això també va per la gent que està saníssima. Doncs tenim això, dues opcions, víctimes o protagonistes. Si em quedo en el victimisme, em quedaré en el cercle de preocupació i donant-li voltes, donant-li voltes. Puc canviar alguna cosa? Depèn de mi canviar alguna cosa? Des d'aquest cercle no canviarem res. Ens quedarem preocupats i culpant els altres. Tothom dirà la culpa, però nosaltres. Som incompresos i a més depenen dels altres. Aquí passen, les persones que estan aquí, passen per la vida de puntetes. Sobreviuen, però no viuen. Què depèn de nosaltres? Què puc canviar jo? Què està en el meu cercle d'influència? Tinc aquesta malaltia, vale. Què puc fer? Anar a veure l'Antoni o a qui sigui. Què més puc fer? Què més puc fer? Depèn de mi. Llavors començo a ser proactiva, una persona proactiva. Començo a fer coses i deixo de dependre dels altres. És molt còmode dependre dels altres, que els altres et treguin les garrofes. De mi què depèn? Tinc que esgotar totes les possibilitats. Si em quedo així, em veieu amb actitud així, de fer alguna cosa, de canviar res, amb aquest tancament. Això està en cadascú de nosaltres. Això és el que fa el coach, ajudar-te a passar-te d'aquí a l'altra banda. I allò, quan un és protagonista de la seva vida, quan un lidera la seva vida, el primer que aprèn, quan un fa procés de coaching, perquè no vull dir-ho tant perquè sembla que estigui venent coaching, i en realitat no estic prenent coaching. Aprendo a decir un me quiero y me acepto como soy. Eso no es fácil. ¿Sí? Primero me quiero y después aprenderé a decir te estimo. Pero si yo no me estimo,